Anem a donar format al document abelles.dt. Per això anem a escollir la primera línia. Anem a ficar Arial Black 36. Vale. I anem ara a format paràgraf. I així, sobre el paràgraf anem a ficar-li un 5, 5 centímetres, 5 d'alt i 5 baix. Val? Molt bé, això. Després l'alineació anem a ficar-la centrada. Molt bé. La segona línia, el mateix, anem a ficar ficar-li ara 24, anem a ficar-li en el paràgraf també centrat, sagnats espaciats, anem a ficar-li també 5 i 5 centímetres. Molt bé. De fet, en aquest, el TF11, F11, ei, perdó, i mayúscules F11, perdó, que estava fent-lo mal, vaig a ficar-li subtítol, portada, d'acord, i així, mayúscules F11, li vaig a ficar títol, portada. Molt bé. A continuació tenim tant el nom, això anem a fer l'estil, un estil que es diga autor. Per això anem a ficar també esta volta a ser Arial. El Black de 16. L'alineació en aquest cas, paràgraf, anem a fer una alineació a la dreta. Vale? I anem a fer això. En mayúscules F11 anem a crear el títol autor, el estil, perdó, el estil autor. Molt bé. Ara anem a crear un estil de pàgina. Per això anem a les pàgines, no n'hi ha cap, anem a fer una de nou. Que es diga portada. ¿Vale? Correcto. Muy bien. En aquest estil portada anem a fer que el estil següent siga per defecte. Ara anem a crear un altre estil que es diga de pàgina, que es diga document. En aquest cas, el següent serà document. És un estil personalitzat. En quant a pàgina, anem a ficar-lo horitzontal i anem a ficar-li 3 centímetres de marge a tots. Correcte? Vaig a donar d'acord. Ara vaig a col·locar així. Ah, se m'oblida una cosa i és que així en el document anem a ficar la capçalera, l'anem a activar i el peu de pàgina també.
Vale. Muy bien. Entonces, ahora estén así. Va a echar al principio del documento. Y le van a donar a portada doble clic. Y efectivamente, ya el tengo así. Portada. Ahora, anem a hacer. Anem a insertar. Anem a inserir. Sal manual. Sal de página. Y el següent estil será el document. Fem l'acord. Y vegem que el primer estil es una cosa y l'altre está es vertical y el següent estil ja és así. Anem a escriure ara. Anem a escriure treball sobre les abelles. Mal. Y en control U fiquem encapsulament U. Al pa de pàgina anem a inserir un camp on està CT. Un camp que siga el número de pàgina. Aquest número de pàgina també fent el control U fem com si fos un encapsulament. Correcte. Molt bé. Pues d'aquesta manera podem veure com queda el document. Aquesta és la primera pàgina, la portada, i després tenim pàgines de document.